Juanjo, com és que heu decidit doncs, que aquest any també, malauradament, es canceli el Mundialet? Bueno, el fet és evident, no? Les competicions i els entrenaments estan parats no només a casa nostra, a Catalunya, sinó també arreu de l'Estat i a la majoria de llocs del món. Les dificultats per a viatjar són moltes i evidents, i en base a tot això, i tenint en compte el temps de preparació que necessitem per tirar endavant el MIC, no només nosaltres com a organització, que també, sinó també els equips per programar i organitzar-se els seus viatges, hem de tenir en compte que nosaltres calculem que un equip, diríem, local, necessita 3-4 mesos per preparar, poder participar al MIC, en tot el que comporta, ficar d'acord els pares, organitzar-ho tot. Per un equip estranger hi ha gent que necessita més d'un any per a poder-ho preparar i tenint en compte que ja veiem que no arribarem a Setmana Santa i que no es podrà, doncs, el convenient que el més adequat era doncs, comunicar-ho ja, cosa que ja vam fer abans els ajuntaments i a la Diputació en una reunió que vam tindre amb el president. I bueno, doncs esperar com va l'evolució, finals de febrer, primers de març, valorar si el tema de les vacunes està funcionant, si el ritme de vacunacions és el correcte. També Anglaterra i altres països portaran un temps per davant més que nosaltres i podrem començar a visualitzar quin podria ser el panorama que ens podríem trobar de cara a final de juny i si podríem fer alguna cosa, que no seria el MIC ben bé, el MIC tornarà el 2022 amb tota la il·lusió del món, però bueno, sí que nosaltres abans ja fèiem un torneig que en diem Costa Brava Sant Mercat i per tant ara doncs, bueno, ho tornaríem a recuperar i faríem un MIC Costa Brava i un MIC Sant Mercat. En tant i en quant també, la veritat és que hem tingut una sorpresa agradable i és que molts equips ens demanen que si podem fer alguna cosa que ho tiréssim endavant perquè la veritat és que la gent en té moltes ganes. Aquest MIC Summer Camp seria amb equips d'aquí de la zona o també preveieu que en cas que es pugui fer doncs puguin venir equips internacionals? Sí, no, no, seria obert a tothom. Com et deia, hi ha molts equips a nivell internacional, americans, japonesos, asiàtics, de tot arreu, no? Que ens estan demanant i estan pacients i esperant que arribi la data de finals de febrer, primers de març, per valorar-ho i estan amb il·lusió i amb ganes. Hem de tenir en compte també que hi ha equips, hi ha grups de gent que tenien els viatges pagats per venir al MIC i que les companyies aèries, algunes, doncs no els han tornat els diners, sinó que els aguarden els bitllets per a quan es puguen utilitzar, no? I llavors, doncs, bueno, també hi ha gent que té moltes ganes de poder també utilitzar els viatges que ja tenen pagats en aquest sentit. Abans ho has comentat, doncs, que els equips que participaven, els clubs que participaven, doncs, us havien donat suport. Quins són, tenint en compte que l'any passat ja es va haver de suspendre malauradament, què us han dit aquests clubs? Què és el que us han dit aquests equips? Bueno, a mi m'agrada, quan estem parlant aquests dies o estos temps atrás, m'agrada ficar una fàbula, no? A nosaltres ens va agarrar una tempesta molt gran amb un vaixell al mig del mar, amb dificultats, però vam aconseguir que el vaixell arribés a port i que es lligués a port i aquest vaixell, quan es pugui, que la mar estigui planera, tornarà a sortir a navegar i navegarà fort. I hi ha molta gent que vol pujar amb aquest vaixell per navegar amb nosaltres, no? I amb la Costa Brava i amb comarques de Girona. Per tant, tothom està content, com també em deia una altra persona, una persona que treballa al nostre ram, em deia: Juanjo, el problema no el tenim que els clients haguem marxat perquè treballem malament. Els clients hi són i els clients volen continuar venint, els clients volen continuar fent coses, però en aquests moments la pandèmia no ens ho permet, no? I per tant, això també és un grau de satisfacció i de responsabilitat de veure que hi ha gent que confia, que el que hem anat fent durant 19 anys, doncs, que ha anat calant amb la gent i que la gent, doncs, vol tornar. Evidentment, sabem que el millor el MIC del 2022 o ara el MIC Summer Cup no serà com va ser el de l'any 2019, amb quasi 400 equips de 45 països del món, però bueno, a vegades a la vida pues, esperem que això sigui baixar un escaló per pujar-ne dos o tres de cop i poder tirar endavant amb el projecte.
I ja per acabar, sempre amb permís doncs, de les dades de la pandèmia i de la vacunació, quan teniu previst tenir tancat aquest Mixed Summer Camp o anunciar exactament doncs, les dates que seran, els equips que hi hauran? Bueno, la idea, com t'he dit en algun moment, no? És a finals de febrer, primers de març, per l'evolució. Pareix que ara a Catalunya, com a mínim, estem no com la resta d'Espanya, que en molts llocs estan pujant. Nosaltres pareix que estem lentament, però estem baixant. Esperem que també tot el tema de les vacunes pues, hagi cristal·litzat, que s'hagi pogut vacunar el 50 o 60% de la població o que hi ha aquesta previsió per a juny, no? I, bueno, i veure una mica a nivell mundial també com està el tema. I no et puc donar una data exacta, però el deadline que nosaltres ens hem marcat és final de febrer, primers de març. Moltes gràcies, Juanjo. Esperem que puguem viure, doncs, com a mínim, aquest Mixed Summer Camp i de cares ja l'any que ve doncs, viure aquest Mixed tal i com el coneixíem. Molt bé, moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració.